Nosaltres aquest any és una edició especial, estem més motivats que mai per dos motius, bàsicament. Hem tingut la mala sort que un company de comissió ens va deixar i ens agradaria que aquest any la festa surti tot tan bé com sigui possible per poder-li fer el millor dels homenatges a ell, que és en Lluís Bosch. Tots sabeu que la festa dels Tonis es va incloure en el catàleg festiu de Catalunya i estem pendents d'avaluació per ser catalogats com a festa d'interès nacional, i aquest és un dels nostres grans objectius per aquest any. Ara inaugurem una exposició itinerant que organitza l'associació Joan Amades i que nosaltres, amb el nostre afany de recerca que portem desenvolupant durant els darrers anys, ens hem volgut portar a Taradell perquè tothom pugui ser coneixedor de qui era i què havia fet en Joan Amades. És que tot aquest cap de setmana, del dia 11 al dia 13, hem dedicat a homenatge a en Jordi Coll, i dintre d'un dels actes d'homenatge comencem el dia 11 a les 8 del vespre, i on el grup de recerca Fent Memòria local està preparant tota una mica d'història d'en Jordi Coll. A les 8 hi haurà una presentació qui era en Jordi Coll, i a 8:45 farem la presentació del llibre El femer fa graner d'en Cito Torrent. El diumenge, dia 13, seguiran els actes d'homenatge a en Jordi Coll, estan dintre la festa de la Fira Santa Llúcia, i el que també fem una mica de cloenda de Joan Amades. I el que hem volgut és que entitats del poble fem com una mica de celebració d'aquesta cultura popular que tenim a Taradell. I per tant està previst que a les 12 del migdia a la Torre d'en Carles s'inauguri un espai dedicat a en Jordi Coll, on hi haurà provisionalment una exposició. Serà el taller que ell feia servir per anar a les fires arreu de Catalunya a ensenyar l'ofici d'esculper. Aquí actuaran els tocassons, trabucaires, l'esbart, els geganters, el grup de teatre, on farà una mica de representació del que era l'ofici d'esculper, i també tindrem la presència de la Gemma Amat, de la directora d'Artesania de Catalunya, que vindrà també amb l'homenatge a en Jordi Coll a part de les autoritats locals.